Els pobles convidats que un per un aniran entrant, ovilles, cereus, ovilletes, padrins, d'avis. Estàs cansada, els ulls se't fan petits. Deixa'm abraçar-te tendrament i calla, que és molt tard i ha arribat l'hora de dormir. Posa el cap a la meva falda i deix la meva mà expulsar els fantasmes que t'amoïnen i t'espanten. Tanca els ulls que jo et vigilo des d'aquí. Dorm tranquil·la i digue'm bona nit. Deix que et porti en braços fins al llit. Jeu ben a la vora, saps que no estàs sola mentre et dic a cau d'orella bona nit. Al balcó la lluna t'esguarda i sé que et fa un petó. Res no té important. I ara arriba una de les parts més simpàtiques i alegres de la gala. Coneixem a tots els candidats i candidates d'aquest any. Comencem. Anna Simonet Alorna. Andrea Cuerdo Fernández. Nayara Zarco Martín. No sé. Sí, home, per algun motiu no l'has presentat, no? Et feia il·lusió representar la parròquia? Quants anys tens? 7. 7 anys. I per què ser botigueta? T'agrada? Sí. Mira, ensenya aquesta gent, mira quina cara més bonica. Mira els tots que estan aquí. Que et poses nerviosa? No. No et poses nerviosa? No. Què s'ha m'agrada de ser botigueta. És el que més t'agradaria fer. Viatjar, potser? Sí. Que viatgi molt, oi? Coneixi molta gent. Sí. Molt bé. Doncs un fort aplaudiment, sisplau. Aquesta gent d'aquí, fan por o no fan por? No. No fan por. Encara la coneixem. Sí. No. Ja te'ls has mirat bé? O no te'ls has mirat? Tots els has mirat. Mira-te'ls, mira-te'ls. Sí. Jo els dic alguna cosa. Hola. Què t'agrada més del col·le? Què és el que més t'agrada estudiar? Mates. Mates? Déu-n'hi-do, eh? Vols dir-te alguna cosa a aquests senyors? Que estan aquí mirant tan fixament? No. Molt bé. A veure, explica. Digue'ns amb aquests senyors com et dius. Nayara. Nayara. Hola, em dic Nayara. Hola, em dic Nayara. I soc una nena molt maca, I soc una nena molt maca. molt simpàtica Molt simpàtica i m'agrada molt estudiar. i m'agrada molt estudiar. Això és veritat? Sí. Lola, què m'expliques? Que m'agrada ser cubilleta perquè m'agrada viatjar. T'agrada viatjar? I conèixer gent? Sí. Has vist que hi ha molta gent, molt interessant, que et pot ensenyar moltes coses. Sí. I tu també?
O si pots ensenyar coses del teu país? Sí? Sí. Maria, què em dius? Doncs que m'agrada molt aquesta parròquia perquè és molt... és la parròquia més bonica. I tant, no? Fora aplaudiment, no? És veritat? Sobre és veritat? I que a mi m'agrada molt estudiar Medi d'Andorra. Bueno, també està molt bé. Quants anys tens, Maria? 10 anys. El jurat ja està mirant a veure què és el que decidiran ells, d'acord? Un fort Moltes aplaudiment gràcies per a totes les totes. candidates, sisplau. Continuarem amb les candidates a Pubilla, que el sistema serà una mica diferent. Mira, Doncs, bona nit a tothom. Tinc 17 anys, estic estudiant perruqueria i maquillatge. Porto tota la vida visquent a Andorra i m'agradaria representar el meu poble. M'agrada anar a la muntanya de festa amb els amics i conèixer molta gent. Hola, bona nit. Em dic Judit, tinc 18 anys. Visc a Escaldes des de petita i vinc aquí a representar Pubilla perquè vull representar el poble. I estic estudiant de perruqueria. I m'agradaria ser Pubilla per poder representar el poble d'Escaldes, la seva cultura i les seves tradicions fora del nostre país. I això de la platja, no marxa encara. A on vas? A quina platja vas? No, ho dic perquè igual hi ha algun hereu d'algun poble, alguna Pubilla que igual et convida. Bueno, he vist que hi havia l'hereu de Figueres. Tu has apuntat, no, això? Això? Apunta't el nom de la Mary per després. Bona nit a tothom, em dic Irina Sánchez, tinc 21 anys i treballo a les piscines comunals d'Escaldes i Engordany. Soc socorrista aquàtica i m'agrada molt llegir, m'agrada molt nedar i m'agradaria ser Pubilla perquè per mi seria un honor poder representar el poble de la meva parròquia, el meu país en general, i m'agradaria formar part d'aquesta tradició tan maca i contribuir a que no es perdés mai. Em dic Meritxell Prats, tinc 23 anys, soc d'Escaldes de tota la vida i estic cursant els meus estudis a França, estic estudiant professora d'educació física especialitzada. Després em presento com a Pubilla perquè m'agradaria presentar el poble, després conèixer noves cultures i així també poder representar la meva cultura, fer noves amistats i a veure si puc fer possible el meu somni.